Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui des del Teatre Tarragona perquè comença la mostra de teatre jove. I evidentment m'havia d'envoltar del grup de teatre que tindrà aquesta responsabilitat de començar l'edició d'enguany. Són la companyia Dos Punts, que a més són la primera vegada que actuen, no sé si a la mostra de teatre jove o també com a companyia, no? Són el Nin i la Itzel. Com va tot? Molts nervis? Bé, bueno, estem molt emocionats perquè és el nostre primer projecte que fem de creació pròpia i llavors estem així una miqueta nerviosets. Tu també, Nin? Sí, no, és inevitable, no? Però al final confiem molt en nosaltres i en el treball que hem fet. Llavors, amb moltes ganes també d'enfrontar aquest repte. Clar, un repte, perquè com dieu, primera vegada que pugeu a l'escenari com a companyia i ho feu amb una obra de creació pròpia que es diu De boca en boca. Què ens podem esperar quan el públic entrem aquí al Teatre Tarragona avui a les 9 de la nit? Wow, doncs us podeu esperar un canvi de mentalitat, de manera de concebre teatre, perquè nosaltres apostem per un teatre de caràcter més físic, de gest, visual, titelles, i volem que la gent surti d'aquí amb un coneixement de cultura catalana, amb un imaginari, amb unes imatges, i que s'ho hagin passat bueno, prou bé. En què consisteix ben bé aquesta obra, no? Perquè m'explicava abans que té aquest punt de dualitat com entre dos mons o dues maneres de pensar, no? Que cada dualitat, en certa manera, la representeu cadascun dels personatges. Sí, no, bàsicament és això de mostrar una mica aquest conflicte que hi ha ara entre l'actualitat i aquest sobreestímul constant d'informació i que mai saps ben bé quina és veritat i la part com més rústica i antiga dels llibres, de coneixement, de lectura, que és una cosa que ara ja no es fomenta tant. Sí, en certa manera plantegeu que la gent que vingui pugui fer una espècie de reflexió a partir de l'espectacle que vosaltres plantegeu. Totalment, sí. I quina reflexió, no? En què us inspireu per dir, anem a, no, al punt base de dir, anem a fer aquesta creació? D'on sorgeix tot? Vale. A mi em van regalar un llibre, fa, crec que pels Reis, i era un llibre de mitologia catalana. I a mesura que l'anava llegint, me n'anava adonant de que no en coneixia gairebé cap de les figures que es presentaven. Llavors, davant d'això vaig dir, ostres, quina llàstima, no? I vaig dir, crec que això es pot portar més enllà, aquest llibre, i puc contactar, bueno, vaig contactar amb el Nin i vaig dir, escolta, m'he mirat aquest llibre, tinc una proposta per presentar-la a la mostra de teatre, què fem? Tirem endavant? I vam tirar endavant a partir de la necessitat d'explicar a la gent potser històries que tampoc coneixen i són de la zona, vull dir, tampoc ens n'anem molt lluny, sinó que són d'aquí. Sí, perquè això no ho hem dit. La Itzel ja té experiència en la mostra de teatre jove perquè ets de Tarragona, però en canvi el Nin és de Granollers i s'han conegut perquè els dos són estudiants de l'Institut del Teatre. En el moment en què et ve la Itzel i et diu, escolta, tinc aquesta proposta, vull que anem a la mostra de teatre jove a Tarragona, tu com et quedes tu? Perquè a lo millor ni sabies que existia aquesta mostra. Clar, no, jo no tenia cap tipus de coneixement sobre que, bueno, el Teatre de Tarragona brindava aquesta oportunitat als joves. I la veritat que no ho vaig dubtar gens, vaig dir, vale, o sigui, no sé d'on traurem res, però a tope amb confiar en la meva companya i ens vam posar a treballar, la veritat, bastant instantani, perquè tampoc teníem tot el temps del món. I comentava l'Itzel que hi han certs personatges mitològics catalans, no?, que veurem representats en l'obra. No sé si em pots destacar algun perquè ens fem una miqueta la idea de què pot ser, no?, perquè segurament seran personatges que eren desconeguts per vosaltres dos i també ho seran pel públic que us vingui a veure. Sí, bé, bueno, dels dos principals personatges que parlem és del Partenidor i el Simanya, que no sé si et sonaran, Gens. gens ni mica. Sí, bueno, no sé si explica alguna cosa, però bueno, bàsicament els Partenidors parlem de soldats francesos que van morir i a causa de, bueno, tancats pels soldats catalans i bé, són unes ànimes en pena, no?, que han quedat entre la serralada de Busa i després el Simanya, que és un monstre d'una cova, i parlem una mica també de, bueno, ens hem inventat una mica una història per mostrar, no?, qui és aquest ser, aquest personatge. I com es crea una obra de teatre des de zero, no? Tenim aquesta base del llibre, però després tot hi ha un procés creatiu. Clar, el que vam fer nosaltres va ser agafar la història que volíem parlar
buscar la seva essència i a partir de l'essència destripar-la i fer-la nostra. I buscar quines parts són les que fan que aquesta història sigui la que és, buscar què volem transmetre al públic i buscar la tècnica o la manera de poder-ho fer arribar. Perquè utilitzareu més tot el tema del teatre físic, no? Que al final és el que estudieu, que no tant la paraula, no tant el text. Sí, sí, exacte. Vull dir, a l'hora de... és evident que el text no s'ha d'ometre, perquè hi ha moltes coses que s'entenen a partir de la paraula i tot el que explicarem amb paraules serà el just i necessari perquè el públic es pugui contextualitzar dintre del context de l'obra. Però en si expliquem obres que tampoc caldria gaire xerrameca, per dir. Queden ja poques hores per aquesta estrena. No sé quines expectatives teniu, Nin. Ui, expectatives. Doncs, sincerament, bueno, és que és gaudir molt i aprofitar aquesta oportunitat. També el fet de, pues, per mi, és anar al primer lloc que així actuo en un teatre com més gran, veure com funciona, no, realment tota aquesta gestió, que va molt més enllà de seure en una butaca i veure només dues persones, en aquest cas, no, fent una obra, sinó que hi ha tot un treball a darrere i un esforç i un temps i una dedicació. Avui comença aquesta mostra de teatre jove amb la companyia Dos Punts, però seran només els primers de fins a 10 companyies, si no m'equivoco. No sé si també teniu la intenció d'anar a venir a veure els companys, a veure què és el que proposen. No, sí, de fet, també fem el col·loqui de les del Pons i la nostra idea és intentar poder compaginar els nostres estudis per poder vindre a veure, bueno, els altres companys de la mostra. Donar suport i entenc que aprendre també de les altres propostes. Sí, sí, totalment. Veure l'imaginari, no, del jove d'avui en dia. Moltes propostes teatrals diferents, perquè el teatre no té sostre, no? I cadascú el fa de la manera que li ve més de gust. I a mi només em queda dir-vos que molta merda, no? I res, ja ho sabeu, avui a la nit, a les 9, podeu venir a veure la companyia Dos Punts, l'Itzel i el Nin, amb aquesta obra de boca en boca que us proposarà aquesta dualitat de pensaments, direm, no? Doncs moltíssimes gràcies als dos i amb vosaltres. Ens veurem a la propera Furgó. Adeu!